La colla castellera Capgrossos de Mataró ha començat amb un plat fort en l'actuació de Festa Major de Premià de Mar. Ja la primera ronda, els blaus han apostat pels 5 de 8 que portaven a plaça per primera vegada aquesta temporada. L'anomenada Catedral dels Castells ha pujat molt bé i ha tingut una ràpida execució. A la segona ronda, els capgrossos han descarregat el 4 de 8 amb agulla. Tot i les tremolors del primer moment, finalment el pilar de 6 s'ha quedat sol i l'han pogut descarregar sense dificultat. A la tercera ronda, els blaus han presentat una altra novetat de la temporada, la torre de 8 amb folre, que no ha patit en cap moment. L'actuació ha acabat amb un pilar de 7 amb folre. La propera cita serà aquest dissabte en motiu de la Festa Major de Llavaneres.